Soc la Maria José Merino, soc la responsable de desenvolupament d'Is Global i alhora també coordino el projecte de desenvolupament organitzatiu. En aquest cas he estat mentora per primer cop. Ha estat una experiència molt i molt xula, era la meva primera experiència com a mentora. M'ha servit molt per compartir la meva experiència, en aquest cas amb la Paola, no de buscar alliçonar-la ni donar-li consells, sinó de juntes intentar extreure, com si fos una llevadora, aquelles coses que havien de sortir i acompanyar-la en un procés que ella ha fet de creixement. I alhora m'ha servit a mi també per redescobrir i reexplorar coses que també havia de treballar. La definició del rol, la teva capacitat d'assertivitat, aquesta manera de ser més líder en el teu entorn, de buscar complicitats, de teixir i cultivar la xarxa. Ens ha servit molt alhora anar-ho complementant amb tota la formació que ens ha donat el programa, que ha sigut molt, molt valuosa, i alhora descobrir altres dones en altres instituts i en altres centres que estan treballant i que estan fent aquest mateix procés.